La tecnologia ens fa més feliços. La tecnologia avança a una velocitat extrema. Ocupa les nostres vides, ens seduïs, ens obliga a aprendre i a modernitzar-nos. La rapidesa és un valor del món actual. Tot n'hi ha que respondre'l ja. En l'univers contemporani, totes les persones han vist les seues vides per la introducció i per l'ús de diversos dispositius tecnològics. Aquest avanç creix en totes les arrels, però el camp de la comunicació, el seu desenvolupament ha sigut molt gran. Des de l'arribada de l'smartphone, res és el mateix. Ja no ens comuniquem de la mateixa forma que abans. Tot va canviar hasta la nostra percepció del temps i de l'espai. És una altra. Les pantalles ens capturen, mos cautiven, mos entretenen, mos serveixen per a treballar, per a comunicar-nos, per ubicar-nos, per saber investigar, per comprar i per prendre decisions. La vida s'ha digitalitzat, però mos ha donat la tecnologia més felicitat. La hiperconnectivitat i la hipercomunicació mos fa sentir més plens. Alguns científics se van fer aquestes preguntes i per contestar-les li van portar a càrrecs un estudi en el que van participar més d'un milió d'adolescents en Estats Units. L'objectiu, medir els nivells de satisfacció existencial o felicitat dels participants. Els investigadors sondejaren a les adolescents i van trobar que existeix una correlació entre el benestar i les activitats que realitzen quotidianament els joves. Els resultats van ser sorprendents. Els adolescents que passaven més temps com en els seus amics, convivint en persona, fent exercici, realitzant activitats, participant en serveis religiosos, llegint o inclús fent feina, són més feliços que els que passen més temps en internet, jugant en la computadora, en les redes socials, textejant o veient la televisió. Bon dia a tots i a totes. Avui vaig a defensar perquè la tecnologia no ens dona la felicitat. És veritat que la tecnologia ens libera del temps, però també ens està invadint en les coses que nosaltres fem, perquè la tecnologia se fica dins de les coses que sols pertanyen a les persones. Siga la llibertat, perquè ens lleva la llibertat. La dependència, perquè crea independència. O la nostra intimitat, perquè ens lleva la intimitat. O el més important, crea guerres, perquè persones sense una arma creada per la tecnologia no es podrien matar. A veure, és clar que podrien fer una guerra, però en una guerra podrien morir 50 persones. Ara, si fem una guerra amb les armes tecnològiques, que és el mínim que podrien morir, 100.000. Podríeu dir que en una societat en la que la tecnologia ha augmentat a nivells estratosfèrics, podem dir que la felicitat ha augmentat als mateixos nivells? Jo penso que no. Igual si les persones fórem un ús diferent a la tecnologia, ens l'augmentaria. Però és impossible, ja que l'ésser humà és egoista per naturalesa. Això es pot comprovar en el agotament de recursos naturals, que en el que portem d'any ja hem acabat amb tots els recursos que pot generar en un any la Terra. Jo no em sentiré bé quan agarre el meu fill o el meu fill agarre al seu fill i li puga dir, això antes eren arbres, ara ja està tot industrialitzat i construït ple de cases. Això a mi no m'augmenta la felicitat. Jo en això no sóc feliç. Per aquestes raons, el meu grup, compost per Ainhoa Villar, Pilar Martínez, Mercè Andrés i jo, Manuel Gregori, fent que la tecnologia no augmenta la felicitat. Abans d'anar-me, vull donar gràcies a tot el jurat, al públic acudit a veure-nos, als meus rivals i als meus companys per els dies que m'han fet passar així. Moltes gràcies.
Som els animals més complexos que poblen aquest planeta perdut en la immensitat de l'univers. Per què? Perquè som éssers socials, éssers que ens necessitem entre nosaltres per a poder desenvolupar les nostres vides. Éssers amb una lluita interna constant, una pugna entre la nostra part individual i la nostra part social, parts que deuen alcançar un equilibri si volem progressar com a individus i com a societat. Com podem aconseguir això? La resposta no és fàcil i portem mil·lennis tractant de trobar l'equilibri del que parlem. Però al llarg de la història no hem tingut l'eina que ara mateix es troba al nostre abast. El sistema de comunicació global que representa Internet. És clar que podeu argumentar que Internet pot resultar nociu, que pot aconseguir el contrari del que es pretén. Aïllar-nos de la resta, exposar-nos en gran mesura, o esdevindre una eina de control. Però això seria jutjar una eina com si fos un ésser conscient. I en aquest debat no caurem en això. Nosaltres posarem sobre la taula la realitat que representa aquesta eina. Una oportunitat històrica, l'oportunitat de convertir-nos en una civilització planetària que busque el coneixement conjunt i la justícia social. L'oportunitat de comunicar-nos amb tota la humanitat. Ara vull parlar-vos de la meva història. He passat tota la meva infància, 12 anys de la meva vida, en un país de l'Orient Mitjà anomenat Turquia. Els meus pares es van separar quan tenia 5 anys, cosa que va donar lloc a que el meu pare es tornés a Espanya molt pronte. Quan tenia 8 anys em van regalar un ordinador obsolet, que no tenia ni wifi. Recorde que el vaig posar en una tauleta al saló connectat a l'internet i a l'electricitat, perquè la bateria estava en molt mal estat. Em vaig fer un compte de Messenger, amb la qual cada dissabte cridava el meu pare. En aquell temps els meus avis encara estaven vius i de vegades els veia per videoconferència, cosa que mai van arribar a entendre, encara que puc assegurar que els aportava felicitat. Internet era l'únic mitjà que em permetia comunicar-me amb ells tot aquest temps. Una volta a l'any, el meu pare comprava un bitllet d'avió per vindre a veure'm. Sempre intentava fer-ho coincidir amb les dates de les meves actuacions d'escola. Me'n recorde d'estar cantant amb el cor, buscant-ho pels butaques. Em mirava als ulls amb la tendresa d'un pare orgullós de la seva filla i jo el responia amb un somriure d'orella a orella que descrivia completament la meva felicitat de vore'l. En Nadal, tot i que en Turquia no es celebra per qüestions religioses, ma mare i jo viatjàvem 4 hores en avió per a veure la nostra família 4 o 5 dies. Això no haguera sigut possible sense els avanços tecnològics que tenim avui a la nostra disposició. La emoció inesgotable que sentia de saber que anava a veure als meus avis, als meus oncles, als meus amics i a les meues amigues, a la meva cosina recent nascuda, a la meva gata, és inexplicable. Jo sóc músic, cante i toque la guitarra, clàssica i acústica. Als meus avis les agradava moltíssim escoltar-me tocar i cantar. La meva àvia deia que mai s'haguera imaginat arribar a viure el suficient temps com per a veure'm créixer i fer coses meravelloses. Tenien una ràdio vella que sempre estava encesa. Encara tenint moltes més en l'armari, sempre posaven les mateixes 2 o 3 cintes. Tant el meu avi com la meva àvia, degut també a la seva edat, tenien una pèrdua d'audició quasi completa. Gràcies als seus audífons van poder conservar xicotets per importants plaers de la vida que en realitat són els que es donen la felicitat. Tots els recursos tecnològics que teníem al nostre abast van fer que poguérem ser una família, tot i estar en diferents continents, a milers de quilòmetres de diferència. Ara que fa 3 anys que visc ací a Espanya, pense dia a dia què hauria passat de no haver pogut conèixer a la meva família des de xicoteta. No vull ni imaginar-me la quantitat de relacions que haguera perdut per conseqüències de la vida, de no ser pels avanços tecnològics que tenia a la meva disposició. I per això, el meu grup i jo defensem que la tecnologia sí que augmenta la nostra felicitat. Moltes gràcies.
Si la tecnologia ens ha fet més feliços, com podem explicar que a dies d'avui, en el sistema tecnològic en el que vivim, siguem la societat amb més índex de depressions, problemes socials, etc., que hi ha hagut mai? Atenció a aquest titular. Almenys 322 milions de persones en el món pateixen depressió, un 18% més que fa una dècada. I unes altres 264 milions pateixen ansietat, un 15% més que fa 10 anys, segons les últimes dades revelades per l'Organització Mundial de la Salut. Sincerament, aquestes dades preocupen i assusten moltíssim. A més, no acaba així. Aquestes dades van en augment segons van passant els anys. Si seguim així, com estarem quan passen 10 anys més? Ja no és només això. Afirma que la tecnologia no ens està augmentant la felicitat, sinó que ens l'està llevant. M'explique. La tecnologia ens està creant problemes de tot tipus, dels que abans no teníem ni que preocupar-nos i, a més, no som ni conscients, com l'exclusió de socialitzar-se. A dia d'avui, molts joves tenen problemes de socialització, perquè com passen la majoria del temps pegats a una pantalla, no saben ni com relacionar-se amb la gent que els envolta. Inclús ha creat problemes molt, molt greus, com el cyberbullying. Aquest és només un exemple de tots els problemes que estan creant aquestes tecnologies. Ara vull plantejar una pregunta. Com podem ser feliços si ens estem extinguint a nosaltres mateixos? Vull centrar-me ara en parlar de la contaminació. Aquest problema és tan greu que en un futur pròxim pot acabar inclús en la nostra vida, en 2050 per ser exactes. I tot per aquest sistema tecnològic en el que vivim. No crec que a ningú li faci feliç saber que ens estem matant. Pensar-ho dona por i dir-ho encara més. O a mi me la dona. És més, no és que no estiguem donant solucions, sinó que estem destruint el planeta, és a dir, causant més problemes. Les tecnologies haurien d'utilitzar-se per ajudar-nos, per facilitar el nostre estil de vida, però en canvi les estem utilitzant d'una manera errònia. I l'únic que... Moltes gràcies. Estàs juzgant a la tecnologia com si tinguera consciència pròpia? No. No estic juzgant a la tecnologia com si tinguera consciència pròpia, però crec que la gent no li dona un bon ús a la tecnologia actualment. Gràcies. De res. Continue. L'únic que fan, ara mateix com les utilitzem, és empitjorar la nostra qualitat de vida. Abans les tecnologies s'utilitzaven en un fi positiu. Per exemple, els transports, com era el carro, ens donaven temps i no contaminaven. I sí, podríeu pensar, es donen solucions, com els cotxes elèctrics. És veritat que és una bona solució, però encara que utilitzant-los no contaminem, fent-los sí. El govern intenta donar-nos solucions amb el transport públic. Però si et pares a pensar, això no és una solució, és només voler rebaixar el problema, ja que utilitzant-los siguin contaminant. No dic que la tecnologia no ens pugui ajudar, és clar que sí. Però no tinc ningú dubte en que a dia d'avui la tecnologia no ens augmenta la felicitat, sinó que ens l'està llevant a poc a poc. Les tecnologies són com drogues. Saps que estan mal, però no pots deixar d'utilitzar-les. Soc Ainhoa Villar i aquestes són les raons per les que el meu grup i jo defensem que la tecnologia no augmenta la felicitat. Gràcies. Bon dia. En l'actualitat, tot el planeta està interconnectat a causa de les tecnologies. Gràcies a això, podem tindre una visió més ampla del món, el que ha fet que puguem conèixer gent de molt lluny i, a més, conèixer la seva cultura. A conseqüència d'això, ens convertim en gent més tolerant i més oberta. Les tecnologies ens ajuden a tindre consciència sobre situacions d'altres llocs del món. La lluita que abans era d'un sol grup de persones en concret, ara es pot convertir en una lluita global. I des de l'altra punta del món, tu pots aportar el teu granet d'arena.
Gràcies a aquesta interconnexió, la gent es pot unir per un interès comú, com per exemple el col·lectiu LGTB, un moviment social que lluita en contra de les discriminacions, ja sigui per la teva orientació sexual o identitat de gènere. Gràcies a les tecnologies i a l'abast de quasi tot el món, informació sobre aquest col·lectiu, a més, ajuda a visibilitzar-lo mitjançant l'internet o la propaganda. A més, que tenim mitjans per a donar-li suport a aquesta lluita. Francis Bacon va dir una famosa frase que tot el món hem escoltat alguna vegada. El coneixement és poder. Amb la qual el meu equip i jo estem d'acord. Avui en dia tenim molta informació al nostre abast i molta facilitat per accedir a aquesta. Ara som persones més selectives. Això vol dir que la informació ens dona més consciència per a triar i ens ajuda a desenvolupar la capacitat de distingir la veritat dels mites. A causa d'aquesta revolució tecnològica, podem resoldre en un parell de segons qualsevol dubte. A més, podem trobar i portar en la butxaca llibres o manuals. Gràcies a que ens hem acostumat a rebre informació cada dia, podem sintetitzar-la, tota aquesta informació, amb molta més facilitat. També som capaços de crear els nostres propis ideals, del que és just, del que està bé o mal, i fins i tot tindre un punt de vista distint a la resta de persones, digue'm, companya. No creus que fer-nos persones independents el que ens fa és aïllar-nos de la societat? Nosaltres pensem que gràcies a tota aquesta informació que rebem cada dia ens fan persones més tolerants perquè poden conèixer punts de vista des d'altres persones, el qual ha fet que ara siguem més oberts. Moltes gràcies. Com a resultat d'això, les persones no ens creiem tot el que la gent ens diu i tenim una certa llibertat sobre les nostres creences gràcies a tota la informació que tenim a l'abast. Un món on la gent pot tindre la capacitat de consciència pròpia, les seues pròpies creences i opinions sobre algun tema en concret, ens torna gent més culta i menys crèdula. Per això, el nostre equip i jo pensem que les tecnologies sí augmenten la nostra felicitat. Moltes gràcies. El gran mite del nostre temps és que la tecnologia és comunicació. Libby Larsen. Si gastem la tecnologia per a comunicar-nos, què ens quedarà quan ens vegem cara a cara? Quan tardarem en donar-nos compte de que si alcem la vista del mòbil està el món que vivim? Com ens pot donar una cosa inerte la felicitat si recrea la mort? Sense anar molt lluny, el 11 de març de 2004, en les cercanies de Madrid, una sèrie d'atacs terroristes varen acabar amb la vida de 192 persones, deixant 2.057 ferits. Podeu dir que això és per el mal fet, per el mal ús de la tecnologia, però l'únic ús d'aquesta tecnologia és el fer mal, perquè sí, les bombes són tecnologia. La tecnologia ens fa dependents. El cervell, creat per a sobreviure als perills del voltant, està idiotitzat per una pantalla. La capacitat de reacció disminueix. Ja no volem saber descobrir per nosaltres mateixa, perquè sí. Perquè si ja ho fa una pantalla i ho podem saber amb un clic, per a què fer-ho per nosaltres mateixa? Ens ha llevat la capacitat de viure, de sentir. No vos doneu compte de que vivim ordenats? Sí, ordenats, com sentiu. Ens manipulen, ens controlen i ens espien de la forma que ells volen. La privacitat s'ha acabat per a nosaltres i poc queda perquè ens lleven la llibertat. Sabent que l'única llibertat que sempre existís és la de pensament, arribarem al punt de no tenir-la.
Amb la evolució de la tecnologia ens ha creat malalties que antes no existien, per exemple, la ludopatia. És un problema molt seriós on, normalment, la gent amb problemes econòmics juga amb l'esperança d'aconseguir més diners, sense saber que acabaran més arruïnats de com estaven antes. Si el teu negoci no està en internet, no existeix. Bill Gates. Els negocis familiars estan desapareixent. Queden poques coses en qualitat i confiança, ja que tots els negocis d'internet et venen una promesa falsa d'un producte per un cost mínim, reemplaçant la dedicació d'un o d'una modista a una cega promesa, per exemple, un repartidor sense festes en llocs de treball deplorables. Com a resultat de l'anteriorment dit, la tecnologia crea atur, el que antes era treballar amb persones extraordinàries, on podies mantenir una conversació, contar les coses que passen, opinar, riure, en reemplacen una màquina fent el treball de 50 persones ordinàries. Byung Chul Han deia que el problema de la societat d'avui en dia és que ens diuen, ens obliguen a poder en tot, a ser perfectes. Entonces, aleshores, som autodestructius. No tindria la tecnologia que donar-nos la felicitat en lloc de llevar-la? Per exemple, uns xiques de Síria que lluiten dia enrere dia a sobreviure, escapant de les bombes, escapant del seu territori per la fam. Això, la tecnologia no es tindria que proporcionar per a que estiguen a salvs. I que estiguen feliços en les seves cases en lloc de viure la massacre que viuen. Estarem atrapats en la tecnologia quan tot el que realment vulguem siguin sols coses que funcionen, Douglas Adams. I per això és que el nostre grup està en contra de que la tecnologia ens doni la felicitat. Moltes gràcies. Abans de començar, m'agradaria, companys, companyes, membres del jurat i públic, dir un fet indiscutible, i és que la tecnologia ens ha facilitat la vida. I ho podem veure perfectament, sobretot a la nostra vida quotidiana. L'invent de l'electricitat, el tindre l'aigua corrent a les nostres cases i ciutats, el poder tindre gas, tot això són invents que a dia d'avui han sigut molt influents en la nostra vida. Al cap dels anys serien una de les necessitats més bàsiques que hi podrien tindre. Fins al moment la gent no ho veiem necessari, però a dia d'avui és una de les coses més necessàries tindrem. Una de les primeres coses que fem quan apleguem a casa és encendre la llum. I després, quan apleguem, què fem? Quan volem dutxar-se, encendre l'aixeta i prendre aigua, o calenta o gelar. I si volem cuinar, tan sols necessitem encendre el foguer. Fa tan sols 300 anys, totes aquestes tecnologies eren impensables. A la segona revolució industrial van aparèixer dues fonts d'energia molt influents al cap del temps, que era l'electricitat i el petroli. Aquestes dues van afavorir a les nostres vides. Al mateix temps, també va aparèixer noves indústries, com la indústria metal·lúrgica, que va afavorir el transport. Al mateix temps, fàbriques, que van aparèixer noves formes de treball a les fàbriques, com el taylorisme i la cadena de muntatge. Tots aquests grans avanços van ser crucials per a la nostra vida, que a dia d'avui puguem tindre un treball digne i unes bones condicions de treball a part d'una vivenda on tenim unes comoditats úniques a les nostres cases. Sense la tecnologia, això no hi seria possible.
Al mateix temps, al segle XIX, va aparèixer, una de les, a part de la indústria metal·lúrgica, una de les grans indústries, la indústria química, on no tan sols es va centrar en el tèxtil. També es va centrar en la farmàcia. Dime, companya. Sí, no creus que tots aquests nous mètodes de treball, com les fàbriques i tot això, acabaran nosaltres al final per la contaminació? No totes les fàbriques contaminen. Aleshores, no anem a juzgar a unes empreses que fan que el medi ambient estiga correcte, a part de que el medi ambient amb el temps sinó que hem passat ja dos gladiacions i té un canvi i això va canviant, no sempre és igual. A dia d'avui, plagues com la peste negra no hi serien influents. És dir que, òbviament, encara queden enfermetats com el càncer, però cada volta hi ha més tractaments i més recursos per a que aquestes vagin desapareguent. Per això, el meu equip i jo pensem que la tecnologia ens dona la felicitat. Moltes gràcies. Si alguna cosa hem après avui dels arguments que el meu grup ha expressat és que hi ha diverses interpretacions sobre els beneficis i els problemes de la tecnologia, però podem afirmar que els beneficis són superiors als problemes. Per una banda, amb la tecnologia la nostra vida s'ha tornat més fàcil. Hem pogut dominar l'oscuritat primer amb el foc i més tard amb l'electricitat. Podem preparar menjars exquisits gràcies a la tecnologia. Tenim aigua potable directament a les nostres cases. Tot això gràcies a la tecnologia. Per a la humanitat és ara mateixa impensable una vida sense aquesta. A més, amb la tecnologia s'han desenvolupat sectors industrials que han sigut indispensables per a la nostra evolució. Per exemple, el desenvolupament del transport o la indústria química, que amb ella ens ha dut la medicina. Ara, malalties com la bronquitis no són un problema perquè tenim els medicaments per a curar-nos al nostre abast, però abans es morien per malalties com aquesta. Per altra banda, el món avui en dia està interconnectat. Podem conèixer altres cultures, a gent llunyana, i inclús ajudar en la lluita a països que necessiten o conèixer moviments com el del col·lectiu LGTB, i que si no fora per la tecnologia no podrien saber el seu estat, ni res d'aquestos, ni podrien fer res. Però no sols conèixer és el que ens aporta la connexió mundial, sinó que gràcies a aquesta, persones com la meva companya Àmbar poden comunicar-se amb membres de la seva família que per una raó o una altra es troben més llunyans i si no arriba a ser per la tecnologia no podrien saber res d'ells o inclús podrien ni arribar a conèixer-los. I no oblidem l'oportunitat que s'ofereix la tecnologia per a trobar informació. Coneixem més i així aprenem a diferenciar les veritats de les mentides i creem les nostres pròpies creences. El coneixement és poder, companys i companyes. I com obtenim aquest coneixement? Mitjançant la tecnologia. En conclusió, les tecnologies han suposat un gran avanç per a la humanitat i és per això que el nostre grup defensa que les tecnologies sí augmenten la felicitat. Però, com va dir el general francès Joseph Anton René Joubert, l'objecte de tot debat no deu ser el triomf, sinó el progrés. Som els estudiants d'Elies Honori García, Esther González, Clàudia Mercè, Anna Alcón, Àmbar Ruiz. Bon dia i moltes gràcies per la vostra atenció.
Bé, seguint amb els arguments que els meus companys han dit, es començant per Manuel, el meu company diu que des de que els telèfons mòbils han arribat a la nostra, vida, les comunicacions ja no són el que eren. Quan estem en les nostres famílies, molts preferim, m'incluïsc moltes vegades, preferim estar molt bé en el nostre mòbil parlant amb els nostres amics o companys antes que passar temps amb ells, i això és el que realment es fa feliços i mai ens donen compte. I també els adolescents que fan deport amb companys i nous amics que formen i que passen molt més temps amb ells són realment més feliços que aquelles persones que passen el major temps d'ells amb les seues consoles, les seues tabletes o els seus ordenadors. Bé, la societat en la que vivim té un índex de depressió més alt de la història i cada vegada això va en augment, ja que la tecnologia ens fa pensar això. També ens estem extinguint a nosaltres mateixa, ja que la nostra contaminació va en augment i no va disminuint. Com heu dit vosaltres, les fàbriques no totes contaminen, però sí la seva majoria. I això fa que l'espècie humana cada vegada vaig extinguint-se i no al contrari. I per això d'ací 30 anys aproximadament, a lo millor ja nosaltres ja no podem estar així. La meva companya, Mercè, ens ha dit que la privacitat s'ha acabat per a nosaltres, ja que els nostres telèfons mòbils escolten totes les converses que jo tinc amb els meus amigues i això, sincerament, no em dona felicitat, que m'estiguen observant les 24 hores que jo estic. I poc queda per a que ens diuen la nostra llibertat, que és el que realment ens fa més feliços. Sabem que l'única llibertat que existeix és la de pensar, ja que podem passar la majoria del temps pensant en les nostres coses, en les nostres familiars que tenim junts i esperant a que arribi un moment per a poder estar en ells. I això és que realment sí que ens fa feliços. També volíem disculpar que la meva amiga Mercè no t'ha pogut donar la paraula per a preguntar. No s'ha donat compte. Bé, i arribant al punt, també volia dir que si ens lleve la nostra llibertat, a quin punt podrem arribar? Nosaltres, per això, en els nostres arguments, defenem que la tecnologia no augmenta la felicitat. Moltes gràcies.